Bon dia. En aquest vídeo veurem un exemple d'aplicació de les taules de doble entrada. Anem a col·locar aquesta informació d'aquest enunciat en una taula de doble entrada. Tenim dues nines si els agrada matemàtiques, ho col·loquem aquí, tres nines si els agrada música, aquí, cinc, que la matèria que més els agrada és anglès. A la mateixa aula hi ha quatre nins que els agrada matemàtiques, ho col·loquem aquí, cinc, la música, aquí, i finalment tres nens que els agrada anglès. Ho col·loquem aquí. Amb aquesta informació el que fem és completar una columna final i una fila de totals, com es calcula. Fixeu-vos que aquí sumam 2 més 4 tenim 6, 3 més 5, 8, 5 més 3, 8. D'aquesta manera tenim el total, la columna total. Finalment 6 més 8 més 8 és 22. Després emplenem la fila total. Com es calcula? Seria 2 més 3 més 5 que dona 10, 4 més 5 més 3 que dona 12 i també heu de comprovar que 10 més 12 també vos dona 22, el total d'alumnes al qual s'ha fet aquesta enquesta. A partir d'aquí podem calcular probabilitats. Quina és la probabilitat de que sigui nina? La probabilitat de nina és un total de 10 nines dividit pel total d'alumnes, en aquest cas 22. Quina és la probabilitat que una persona triada a l'atzar li agrada música? Aquesta probabilitat és 8, que seria el total d'alumnes que han triat música, 8, dividit pel total d'alumnes. Anem a distingir ara aquestes dues probabilitats. Quina és la probabilitat de que li agradi la música sabent que és una nina? Per tant, hem d'agafar aquí només les nines, és a dir, en fixarem en un total de 10 nines, i quina és la probabilitat que li agradi música? Per tant, seria 3 dividit 10. La probabilitat que li agradi música sabent que és una nina és 3 dividit 10. 3 dividit 10. En canvi, la probabilitat de que sigui una nina sabent que li agrada música és diferent. Com es calcula? En aquest cas hem de mirar la fila que li agradi la música. Tenim un total de 8 alumnes que han triat música. I aquí hem de mirar quantes nines hi ha. Per tant, seria 3 dividit 8. La probabilitat de que sigui nina sabent que li agradi música és 3 nines d'un total de 8 persones que els agrada música. I ho col·loquem aquí. Espero que vos hagi servit aquesta aclaració. Moltes gràcies.